A Flor de Pell és una exposició que dona a conèixer el treball de 6 artistes que tenen una mateixa finalitat: trencar amb la històrica linealitat del discurs masculí sobre el cos femení i la dona i també fer-nos reflexionar sobre el concepte de gènere a la nostra actualitat. Amedeo Lu presenta La mirada de l'obstetra, un projecte que pretén evidenciar les ficcions que han estat presents al llarg de la història en les representacions científiques dels cossos femenins que han estat realitzades per les societats patriarcals occidentals. Cartografies del rostro, de Rosario García Huidobro, és un projecte que ret homenatge a aquelles dones que han fet camí i cos amb l'artista al llarg de la seva vida. Xiana Gómez presenta el vídeo Mira per aquí un momento, un vídeo familiar que retrata una nena preadolescent des de la mirada del seu pare. La relació entre ambdós passa d'estar dirigida pel seu pare, que tracta de modelar la seva filla al seu gust, a convertir-se en un joc tens, potser fins i tot l'inici d'una escissió. Les germanes Anna Parra i Catalina Parra presenten Recoeducació, un projecte que sorgeix de la necessitat de qüestionar el concepte de gènere i d'analitzar la construcció de la nostra identitat a partir de la dominant. L'artista Anna Benet presenta 2 projectes. Quan em penso em transformo, una sèrie d'autoretrats on es qüestiona la pròpia visió com a dona i on reclama la constant revisió i reescriptura de la identitat femenina a la nostra societat. I Perres, una sèrie fotogràfica on apareixen dones amb esperit lluitador que reclamen canviar els estereotips establerts per la societat al llarg de la història. Per això mateix us convidem a veure l'exposició A Flor de Pell al Centre Cultural La Casa Elizalde, que estarà fins al 7 d'abril.